La situació convulsa que viu la Congregació de la Sang va aplanar aquest dilluns en l'acte de presentació de l'opuscle de l'entitat amb l'absència dins de l'Església de Natzaret de destacats congregants. La presentació va anar a càrrec del catedràtic de Dret Processal de la Universitat Rovira i Virgili, Frederic Adán. L'acte donava el tret de sortida al programa organitzat des de la Congregació de cara a aquesta Setmana Santa i que tindrà com a punt culminant l'organització de la professó del Sant Enterrament de Divendres Sant. Una tasca ingent que ha hagut d'assumir la nova Junta sorgida de la polèmica assemblea del mes de febrer i que des dels nous responsables volen posar en valor. Jo vull agrair, com a sotsprefecte de la Sang, a tots els membres de la Junta, tot el seu esforç, tot el seu treball i tota la seva dedicació, que ha sigut molta i dura. Els vull agrair tot això pel bé de la Sang, perquè crec que la Sang com a institució s'ho mereix i Tarragona naturalment també.